El Donar Esport són una sèrie d'activitats que intentem reunir totes les activitats que té el club, les diferents seccions, tant de pàdel, com de voleibol, com de futbol, bàsquet, running... També hi ha la secció de pàdel surf, que està iniciant-se, i el que volem és fer uns events en què totes les dones puguin participar, tant dones com d'alpanteres i dones que, bueno, que siguin homosexuals, o també dones heterosexuals. La idea del Dona Esport no és res exclusiu, sinó inclusiu, d'integrar tot i sobretot potenciar la dona en l'esport, que sense voler sempre estem com una mica més marginades o no els hi donem, no estan tan representades. O el que està passant aquest any amb el Barça, no? Que dius, bueno, mira, tenim un primer equip de les dones que jo, a mi em fa vergonya dir-ho, però abans no el coneixia. I dius, ostres, doncs, també estan fent una feina, no? I també són molt bones. Per què les dones no poden fer l'esport al mateix nivell que els homes? És una idea molt bona, perquè realment, si no es fan aquests events, potser encara existeix molt tabú. Amb la qual cosa, si no es fessin aquests events, quedaria tot com molt tapat, no? Llavors, jo inclús a vegades parlo de l'associació i em diuen que no saben, no ho coneixen o estan molt bueno, no estan connectats amb tot aquest món, no? Ens agrada fer esport i com ens agrada fer esport ens ajuntem per fer esport, no per anar a ballar ni anar a prendre una copa, sinó simplement per fer esport. És la inclusivitat de les dones en el món de l'esport, el fet que és important fer esport, no només per un tema de guanyar, no guanyar, de fer cursa, bueno, d'estar més prim, més, no, sinó ja per un tema del cap, per un tema de sociabilitzar amb la gent, que és molt important el fer l'esport a la vida de les persones. Jo vaig començar al setembre i va ser perquè a nivell personal aquest últim any va ser una mica complicat i volia doncs, donar una mica més de conèixer i donar visibilitat a la part meva, que és com més la meva sexualitat, i volia donar-ho a conèixer. Llavors vaig començar a mirar diferents grups LGTBIQ+, i vaig veure que hi havia el Panteres Grogues, que a part de combinar un grup LGTBI, també era un grup esportiu. I llavors jo, com soc molt esportiva, vaig dir és el moment d'integrar-me en aquest grup. Doncs sí, he participat en diverses ocasions. Fa 2 anys he estat sent sòcia de Panteres i de fet em vaig inscriure a l'associació a través d'un Dona Esport. Vaig començar a entrenar molt amb la secció de running, que per ara tots som homes, menys jo, que sóc l'única dona. Llavors animo aquí, si hi ha més dones interessades en el running, a venir, seran benvingudes. I em vaig sentir molt, això, molt integrada i ràpidament, com era l'única dona, l'única representació femenina, em van dir si volia ser coordinador de la secció. I jo, sense cap dubte, vaig dir sí, per descomptat, ajudaré amb el que sigui. El voluntariat no deixa de ser una forma d'intentar transmetre i de posar de part teva per fer una col·laboració i que tot sigui més fàcil, no? No deixa de ser de transmetre unes emocions. Per mi, per exemple, és una emocions de col·laboració, emocions de bueno, et fa sentir bé, no? En un mateix, si col·labores, ajudes, estàs fent un voluntariat, saps que ho fas per un motiu. Tot això són emocions que són positives, amb la qual jo crec que és molt bona experiència. Per mi representa ser com sóc jo. Mostrar-me al món com sóc jo. Mostrar-me que, malgrat que tinc una professió, malgrat que tinc amics, malgrat que tinc una família, Cristina Soler és una persona que és homosexual, no té cap vergonya d'expressar-ho i no canvia res. Si estàs en un mal moment et pot ajudar a fer-te sentir millor. Si estàs en un bon moment també pots transmetre totes les sensacions positives en el moment que estàs visquent tu per transmetre-ho als altres. Amb la qual cosa, sigui el moment que sigui, jo dic que val la pena fer-ho perquè realment guanyes en tots els sentits. Per mi és molt important ensenyar que no passa res per ser homosexual o tenir una sexualitat diferent a altres persones. Que crec que tothom ha d'estar integrat i tothom ha d'estar acceptat en aquest món.